madre. ¡Hola, Sant Sadurní! A ver, que si no, que voy al carrer de izquierda y ya. A ver, a ver. ¡Hola, Sant Sadurní! Me sembla que aquesta part d'aquí baix són els que criden més. Vull fer una altra prova cap aquí baix, ara. ¡Hola, Sant Sadurní! Ei, bastant bé. Escolta, Toni, fem una cosa. M'agradaria que... tres segons? No, va. Cinc... No. Amb deu segons fóssiu capaços de fer una rotllada aquí endavant. Seríeu capaços, sí o no? Tu què creus, sí? Doncs va, anem a fer una prova. Fico música, compto fins a 10 i aquí hi ha una rotllada fins aquí endavant. Sou capaços? Tu creus, Antonio? Seràs capaç? Confio en tu, eh? Preparats els 10 segons? Doncs... Som-hi! 10! 9! 8! 7! Corre, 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 corre! 6! 5! 4! Ui, ui, ui! Ho està fent bé? 3! 2! 1! Ei, està bastant bé això, eh? Però, mira, jo crec que allà baix, però no, allà el tir, el buit, allà baix, tireu més que donar, perquè allà baix, el tir, aquest d'aquí. Estira, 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 diu. Així. Vinga, 3! 2! Què tal? Aquí estàs bé, estàs bé? Hem arribat tots cap a la rotllada. Vinga, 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 vinga. Dos agafats de les mans, així. Saludeu les dones, saludeu-les, xoqueu-les, xoqueu-les, xoqueu-les. Xoqueu-les la mà, Antònia, xoqueu-les, xoqueu-les. Antònia, senyores i senyors, nens i nenes, estem a punt per fer un llarg viatge cap a l'espai. Així que, sisplau, tots agafats de les mans i quan digui 3, tots farem això. Va, preparats? A la una, a les dues i a les tres. Fatal. Fatal, sisplau, una altra vegada, va. Una altra vegada. S'ha de sentir només un cop, eh? Només un... Preparats? A la una, a les dues i a les tres. Perfecte. I ara un petit escalfament amb els ombros. Amb els ombros, saltant els peus, així saltant, a veure els peus. A veure tots. Les mans així saltant també. I l'Antoni ens farà un escalfament, sí o no? Ei, va, vas a sortir. Què farem, Antoni? Vinga. Agafa el micro. Vinga, el micro. Doncs farem el següent. Teniu que fer el que faig jo. Si, per exemple, faig un, dos, tres, un braç i l'altre braç. A veure, fer la prova és molt fàcil, el començament. Un, dos, tres, un braç i l'altre braç. Perfecte. Després de fer això, farem la batidora. Sí, farem la batidora. I la batidora se fa així. Us poseu ben rectes i feu així amb el cos. Fem una prova de la maionesa. Un, dos i tres.
Jo m'he dit que era picant. A veure, fem una prova de la Leoni. Un, dos, tres i... Perfecte! Tot des del començament. Ho fem amb música? Des del començament amb música, Antoni, va, tu seràs el guia. Així que preparats, a la una, a les dues i a les tres. I braç, braç. Molt bé, Antoni, una pluma per Antoni, sisplau, molt bé. I ara, seguim l'escalfament amb el cap així, el cap, tots el cap, els braços, braços, la llengua, a veure, tots fora la llengua, així fort, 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 a veure, molt bé. A veure, per aquí aquesta llengua. A veure, per allà la llengua a l'altre costat. Que vinc. Prepara, prepara, papi. I per aquí. Perfecte, molt bé aquesta llengua. Molt ben feta. I ara sí, atenció. Esteu preparats per iniciar aquest viatge d'aquí fins a l'espai, sí o no? Sí! Sí o no? Morenos, ¿eh?
Sí. Perquè així va ser com vam arribar a la primera parada. Havíem ja transcorregut i passat la lluna. Havíem passat el primer planeta i vam arribar a un lloc, a un país, que era un país que aquí el coneixereu també, perquè en aquest país fa molts i molts anys hi havia uns senyors així que portaven aquí una pluma aquí al cap, així, i uns cavalls, com que eren els que eren aquests. Qui? Uns senyors que portaven una pluma aquí, es deien els Village People. Antonio, no. Qui eren aquests senyors? Els? Els indis. I també en aquest país hi havia uns altres senyors que portaven així una cosa aquí com un barret al cap que cou i un cavall que eren els què? Qui eren aquests? Els? Els cowboys. Així que l'Antonio prepararà una cosa aquí al mig. Aquesta fila, sisplau, a tocar la paret. Aquesta fila, sisplau, a tocar fins allà a l'altre costat de carrer. Feu les dues files ben fetes. Així. Podeu tirar-los més cap aquí dalt, més cap aquí dalt. Així, perfecte. Podeu pujar cap aquí la fila. Mira, heu de tindre al davant un flip-flip. Què és el flip-flip? Doncs una cosa que farem servir per fer un duel entre els indis i els vaqueros. La fila que d'aquí seran els indis i la fila d'aquí seran els vaqueros, d'acord? I com ho farem? Doncs mireu, així, amb el flip-flip que s'aprèn i fa flip-flip-flip-flip-flip-flip, vale? Llavors, abans que res, atenció, sisplau, els indis. A veure, els nens que esteu allà baix, de tot allà baix, vineu cap aquí dalt, hi ha lloc aquí davant. Corre, passeu. Llavors, atenció, la mà endarrere tots, endarrere. A veure, atenció, la fila d'aquí, sou els indis. Jo us crido i diré, hola indis, i m'heu de saludar. Hola, què tal, Pere? No, hola, què tal, no, els indis no saluden, hola, què tal. Els indis com saluden? Com poden saludar? Au. Au, així. Vale? Fem una prova, a veure, atenció. Hola, indis! Vale? Però heu d'estar en una fila, no podeu estar així en un grup, perquè si no us ficareu així com junts, vale, perfecte. I els cowboys, jo doncs saludaré els cowboys, diré, hola, cowboys! Hola, què tal, Pere, com estàs? Ara sí, eh? Antonio, els cowboys no saluden així. Com saluden els cowboys? Com, què poden fer per saludar? Com ho feien? Per exemple, vieja! Vieja! No, vieja no, hija! Vieja! No, no, a veure. Fem una prova, a veure. Hola, cowboys! Vieja! Hola, indis! Perfecte. Doncs per participar aquí, atenció, els indis heu d'estar tots amb la mà a la paret. La mà a la paret de les botigues, i la caixa, i les flors d'Amèlia, finques pardes. La mà a la paret, a la paret, a la paret. Si no toqueu paret, no val. Els cowboys, la mà a l'altura d'aquí de l'onze, vale? Més o menys. Cowboys al sol! Cowboys al sol, que us toquin el sol, els cowboys. Us heu de tocar el sol, una mica. Vale, perfecte. Cowboys al sol, si no us toca el sol, no val. Indis, la mà a la paret, hem dit. Perfecte, ok. Atenció. Hola, indis! Llavors, com ho fareu? Ho fareu de la següent manera. Farem una prova, l'Antonio i jo només. Fem veure que l'Antonio és un cowboy i jo sóc un indi. Llavors diré, Antonio, una passa endavant. Pere, una passa endavant. Antonio, una passa endavant. Pere, una passa endavant. Antonio, tres passes endavant. Un, dos, tres. I així, quan estiguem aquí davant, cara a cara, jo diré, per exemple, disparen els indis, per exemple. Si sóc un indi, agafo la pistola i durant 3 segons faig. Vale? Quan digui prou, faré pum, ho deixo a terra i marxo tots corrent cap al lloc. Vale? Si quan dic prou, encara hi ha algú aquí disparant flip, eliminat. D'acord? A veure. Hola, indis! Hola, cowboys! Yeah!
Indis, una passa endavant. Cowboys, una passa endavant. Indis, una passa endavant. Cowboys, una passa endarrere. Eh! Yeah, yeah, yeah. Indis, un saltet endavant. Cowboys, un saltet endavant. Indis i Cowboys, mireu-vos a la cara. Txan-txan! Ensenyeu-vos les dents. I dieu-vos, vas a morir, forastero. I atenció, perquè disparen els indis! Quiets, els Cowboys, quiets, quiets, quiets! Un, dos, tres, ja, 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 prou, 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 cap al lloc, cap al lloc, cap al lloc, corre, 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 cap al puesto, cap al puesto, cap al puesto, al lloc, al lloc, al lloc, al lloc, ja, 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 prou, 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 corre, cap al lloc, cap al lloc. Antonio, que s'ha quedat el llanero solitari, ara ja està, vale. Què? Un aplaudiment per amb ells, eh? Perfecte, molt bé. Vinga! Hola, indis! A veure més fort aquest saludó. Hola, indis! Hola, cowboys! Indis, un saltet endavant. Cowboys, un saltet endavant. Yeah! Indis, un saltet endavant. Cowboys, dos passes endarrere. Una, dos. Indis, mans amunt. Mans amunt els indis. Cowboys, tres passes endavant. Un, dos, tres. Indis i Cowboys, mans amunt. Mans amunt tots, mans amunt. Mireu-vos a la cara. Ensenyeu-vos les dents. I dieu, vas a morir, forastero. I atenció, perquè disparen els... Quiets els indis Cowboys. Un, dos, tres. Prou, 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 prou. Cap allò, cap allò, cap allò, cap allò, cap allò, cap allò. Ja, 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 ja. Perfecte. Hola, indis. Hola, Cowboys. Indis, una passa endavant. Cowboys, una passa endavant. Indis, el cul a terra. Txan-txan, cul a terra, indis, cul a terra. Cowboys, el cul a terra també, bé que va, cul a terra. Indis, l'esquena al terra, vinga. L'esquena al terra, a prendre el sol. Vinga, a prendre el sol tots, a la platja. Esquena al terra, així, molt bé. Cowboys, la panxa a terra. Vinga, la panxa a terra, així. A prendre el sol de panxa. Cuando calienta el sol... Castelldefels, no? A veure, atenció, indis i cowboys. Aixequeu la mà qui s'hagi ficat la roba neta per vindre avui aquí. Aixequeu la mà. Vale, doncs tots la mà a baix, la mà a baix. Tots al terra tombats, ben tombats. I a fer la croqueta, sisplau. Una mica de croqueta cap a un costat i cap a l'altre, ben enfarinats, així, molt bé. Que no quedi net el vestit, diguéssim. Antonio, prepara'm aquí la música, que diré una cosa ara aquí. Prepara'm a veure aquí si pot ficar el waterproof. I atenció, quan digui 3, disparen els... Indis! Qui ets els Cowboys? Qui ets? Qui ets els Cowboys? Un, corre, dispareu-los amb ells. Dos, dispareu-los, dispareu-los. Ja, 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 al terra, al terra, al terra, corre, cap al lloc, cap al lloc, cap al lloc, corre, ja està, ja està, ja està. Molt bé. Perfecte. Hola, indis! Ui, no sento res. Hola, indis! Hola, cowboys! Indis, una passa endavant. Cowboys, una passa endavant. Mireu-vos a la cara, ensenyeu-vos les dents. I atenció, perquè quan digui 3, tothom a disparar als pares, mares, ties, tietes, ja!
¿Qué haremos? Atención. Primero haremos un crit ben fort y cuando acabemos el crit haremos una manifestación. A ver, aquí flip flip allá. Flip flip allá, la caixa. Haremos una manifestación. Necesitaremos la ayuda de todo el pueblo, ¿eh? ¿De acuerdo? Cuando digamos tres, marcharemos a hacer la manifestación y la manifestación comenzará a aquest canti que dirá: eo, eo, eo. Esto es un chorreo. Thank you.
¿Teniu ganes de marcha, sí o no? ¿Teniu ganes de marcha? Probaremos, a ver si sabeu. Doncs, sisplau, fem una cosa. Si teniu ganes de marxa, que tothom busqui una parella. I ara, Antonio, els hi donem una cosa a cada un de la parella, perquè tothom té parella...